La Càtedra de Patrimoni Literari de la Universitat de Girona ha publicat l'itinerari García Lorca a Figueres. Ha estat elaborat per un grup de treball de l'Institut Ramon Muntaner, format per 6 alumnes: Laia Genover, Elia Grábalos, Blai Higueras, Àlex Izquierdo, Joana Oliveres i Ilian Vasilev, i els professors Àngela Castaño i Joan Manuel Soldevilla. La presentació s'ha fet sota la cúpula del Teatre Museu Dalí. Ells ho pensaven, tenim 12-13 anys i traurem un llibre, és una cosa espectacular, no? Però per fer-ho ho havien de fer amb rigor i el precedent dels altres volums de la càtedra també va marcar molt la nostra feina, va ser un ajut imprescindible per poder-lo dur a terme, no? Aquest itinerari literari recorre diversos espais figuerencs que va visitar Federico García Lorca als anys 1925 i 1927, convidat per Salvador Dalí. Ells dos es van conèixer a la residència d'estudiantes de Madrid i doncs a partir d'aquí va sorgir aquesta gran amistat. Arran d'aquesta amistat, Salvador Dalí va convidar el seu amic el poeta a visitar tant la casa de Figueres com la de Portlligat. I Lorca va venir en 2 ocasions, el 1925 i el 1927. L'alcalde Jordi Masquef ha destacat el valor d'aquest treball i ha felicitat els seus responsables. I que promou el turisme cultural, perquè no només podrem visitar els llocs que va visitar García Lorca, sinó també ens podrem fer una immersió sobre totes les anècdotes i totes les vivències que va viure juntament amb Salvador Dalí i sobre les quals posteriorment va escriure. I una cosa molt important, que Figueres també sortirà dintre de la ruta lorquiana en el conveni que hi ha firmat entre la Universitat de Girona i la Universitat de Granada. La presentació s'ha fet en un dia molt especial, la del 30è aniversari de la mort de Dalí. L'acte ha estat coorganitzat pels Amics dels Museus Dalí i la Càtedra de Patrimoni Literari.